Els professors de l'Ateneu Rosa Ribas i Armand Puig han parlat sobre l'artista Bill Viola en una quarta hora titulada Bill Viola, videoart i espiritualitat, en què els dos professors han explicat les claus de l'obra de Viola i el seu diàleg amb el món espiritual. Aquest artista nord-americà treballa les emocions a través de gravacions de vídeo dilatades temporalment, de tal manera que els moviments es presenten de manera molt més lenta que la realitat i les emocions es poden observar en tota la seva plenitud. Viola treballa també de manera intensa l'espiritualitat i el misticisme, una espiritualitat que veu de les corrents orientals, com el budisme, i de les occidentals, com el cristianisme. De fet, Viola s'ha inspirat durant la seva carrera en pintors renaixentistes italians. Hi ha un moment en el que Bill Viola se sent profundament atret per alguns dels grans mestres renaixentistes. Llavors ell visita Itàlia, visita els grans pintors del segle XV i del segle XVI i, per exemple, alguns dels pintors que a ell li interessen molt són Miquel Àngel, per exemple, o Andrea Di Bartolo, per exemple, i llavors ell el que fa és veure aquestes obres i fer algunes de les seves obres fent referència a aquestes obres renaixentistes però amb un llenguatge actual. El diàleg del cristianisme amb l'art contemporani a través de Viola no acaba aquí, sinó que es poden trobar molts altres exemples, com ara dos retaules que hi ha exposats de forma permanent a la Catedral de Londres. La classe sobre l'artista que han fet Rosa Ribas i Armand Puig es pot recuperar al web de l'Ateneu.